presidenta de l'Associació Musical Ciutat de Benicarló i directius, famílies de músics, públic en general, bona tarda a tots. Avui és un dia molt especial per a l'Associació Musical Ciutat de Benicarló, perquè de nou comptarem dalt d'un escenari amb les orquestres de l'entitat, però sobretot perquè arrenquem una nova etapa amb molta alegria i il·lusió per donar opció als xiquets i joves que estudien corda de tindre un espai on poder tocar en conjunt. En una primera etapa, el curs 2013-2014, l'Escola de Música, després de molts anys, tornava a establir contacte amb instruments de corda i els acollia creant un grup infantil i un altre juvenil de corda que donava resposta i propiciava aquest espai inexistent a nivell local per tots aquells instrumentistes d'aquesta família. Va ser el curs següent, l'any 2014-2015, quan es va apostar per integrar al complet tota la família de corda dintre del seu programa i oferta d'ensenyaments musicals, oferint així classes de violí, viola i contrabaix a banda de les que ja es duen a terme de violoncel, per esdevindre a la llarga una escola, a Benicarló, capaç de promoure les agrupacions orquestrals. Les nostres orquestres han actuat en diferents ocasions en el tradicional concert de Santa Cecília, les audicions de Nadal i fi de curs, així com en els actes commemoratius del desè aniversari del MUCBE, Museu Ciutat de Benicarló, o en la celebració del centenari de l'Associació Musical Filarmònica de Rossell. També des d'aquesta secció s'han impulsat activitats, xerrades i tallers relacionats amb els instruments de corda pel tard de donar a conèixer i aprofundir més en aquesta família instrumental. Des d'ací, donem les gràcies als músics i famílies que avui estan dalt d'aquest escenari per la seva valentia i ganes de fer música d'orquestra. També als professors que ens acompanyen en aquest camí musical amb molta entrega. Des dels inicis, Mari Carmen Gellí del Viol ha estat la persona responsable com a directora d'aquest projecte. En aquesta primera part, rebem amb un fort i calorós aplaudiment a l'orquestra infantil. Ells són els components més joves i ens faran gaudir de les següents obres. Ronda número 1, Cordes a l'aire, d'Alfredo Nicolás Otero i Allegro, de Suzuki. Dirigeix Irene Reig. Thank you.
Realment ho han fet molt bé. El futur el tenim garantit. A continuació, en esta segona part, la protagonista és l'Orquestra Juvenil. El repertori que ens oferiran és el següent. Oda a l'alegria de la novena sinfonia de Beethoven. New York, New York, de Kander. Indiana Jones, de John Williams. La cinquena sinfonia de Beethoven. The Medallion Calls i He's a Pirate, de la suite Pirates del Carib, de Hans Zimmer. Els toretjadors de l'òpera Carmen de Bizet. Un fort aplaudiment a l'Orquestra Juvenil. Amb tots vostès, l'Orquestra Juvenil de l'Associació Musical Ciutat de Benicarló, dirigida per Víctor Carbó.
Thank you.
concerts que des de Conselleria i la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana s'organitzen per fomentar un turisme musical sota el nom de Músics amb Denominació d'Origen. Estem molt contents d'este nou pas, dels músics que participen i de tots aquells que formen part d'este projecte que esperem seguir gaudint durant molt temps. Volem agrair amb un petit detall als professors que han fet possible este concert. Ells són Víctor Montserrat, al violoncel, Irene Reig, a la viola, Mari Carmen Gellida, al violí i el nostre director, Víctor Carbó,